quan l'Eliseu decideix obrir Barcelona, que és quan incorpora l'Assumpció i fan com un pisset allà a Pelall i tal, tenien que agarrar els articles i dur-los a un autobús que eixia del Paral·lel, que era un autobús pirata, que a més pujava el tio sempre a fer el míting de que no li deixaven, el govern no li deixava no sé què. Entonces, donaven els articles, l'autobús pirata els baixava a València i algú de nosaltres anàvem a l'estacioneta a buscar-los. Sí, el sobre dels articles setmanals de Barcelona, que alguna vegada pensàvem, si a aquest autobús li passa alguna cosa, mos destrossa el número. Sempre vivíem en l'alla al cor que aquell autobús que era pirata i que va haver-hi una època en què el parava la Guàrdia Civil en l'AP7 i l'obligava a girar cua cap a Barcelona perquè no tenien els permisos, i això va fer que alguna vegada hi haguera... Però, en fi, intentàvem... Ara, els articles que venien el dissabte, si els interceptava la Guàrdia Civil, però no interceptaven els articles, interceptaven l'autobús pirata, evidentment. I tots, ai, que no ve l'autobús. Bueno, era, a veure, bufàvem molt fort i teníem molt pocs pulmons, això està clar. Nosaltres volíem ser una cosa molt important i érem el que érem. Però ja ens ho creiem, també. No, però l'ambició estava... Jo crec que l'ambició estava bé perquè també trencava la imatge folclòrica, no? De que la llengua només servia per parlar de folklore, no? I aleshores tu feies de tot, no?